Bon, bon, sí. Bon dia. Anem a començar aquest ple extraordinari urgent en l'expedient 13-2024. És un tipus de convocatòria extraordinària urgent i, per tant, el primer punt és la ratificació de la urgència. ¿Val? La urgència se basa en, uno, que això del conveni de la ratificació de la EGM té unes connotacions econòmiques importants, ja que si se fa en el 2024 podem rebre més subvencions. I l'altre punt és que avui és l'últim dia de presencialitat del nostre secretari i per tant se considera que aquest tema és prou important com per a deixar-ho en una secretaria accidental. I en aquests dos punts s'anem a basar en la urgència. Algun comentari respecte a la urgència? Votem. Vots a favor? I el punt número 2 és l'expedient 879-2024, que és l'autorització de la creació de la EGM, que és l'entitat de gestió i modernització del nostre polígon. L'altre dia tinguem l'assemblea de ratificació per a la constitució de l'EGM d'Alfara el Patriarca, en el qual se va procedir a la creació tant de la junta directiva com del vot final de la creació de l'entitat de gestió. La junta directiva quedarà composada d'aquesta manera. Infortisa Andrés Pastor dura la presidencia. Investigación y Desarrollo Panadero SL Carlos J. Bernabé Márquez la vicepresidencia. La Investigació i Desarrollo Panadero SL Magda Esteban Ferrer la secretaria i la Fundació Universitària Sant Pablo CEO José Biot López la tresoreria. I en base a això nosaltres tenim que ratificar per a donar per conclòs ja tot el procés de creació de la EGM i ho sometem a votació. Vots a favor de la ratificació de la EGM? Per tant, això anirà a publicació al BOP i donem per conclòs tot això de la creació de l'EGM, que esperem que siga un element dinamitzador de part de l'economia del nostre poble i esperem que siga per molts anys. Res, com és per ordinari urgent, no n'hi ha pregs i preguntes, donem per tancar la sessió. Moltes gràcies per la vostra assistència.